El que volem és que l'espectador s'ho passi bé. I és una, també és una bogeria, és una comèdia amb moments molt hilarants. És una gran comèdia, però que passen moltes altres coses. Hi ha moments molt, molt punyents. L'èxit de la temporada no deixa de ser un homenatge a tothom. Interpreto el personatge que fa la Sílvia, no? Llavors, bueno, al final ha sigut guai perquè cadascuna s'ho ha pogut muntar, s'ho ha fet a la seva mida. Garantitzem que es passaran 90 minuts, gairebé que és el que dura, rient. Per mi és molt important perquè coincideixo amb molts amics, amb el Fermí, amb l'Oriol, amb la Sílvia, la Mònica. És un cant a l'amistat. Jo trobo un homenatge molt bonic. El bo que té és que per molt que sigui una celebració, per molt que tots doncs, treballem amb personatges que hem fet, hi ha una dramatúrgia molt ben feta. Ei, guapos! Sou els millors! Ciao! No puc a més. Se está, se está, se está, amigos. Callo.